Hola, soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. Soc Miquel Tur. En els últims anys, la paraula dels polítics ens ha fet dubtar. En canvi, jo vos assegure que la paraula de Víctor Borràs no vos farà dubtar. Jo estic amb Víctor. Sap el que vol i com fer-ho. Sabem que no clavarà la mà a la caixa i també sabem que estima el seu poble. Crec que són raons més que suficients per estar amb Víctor Borràs. Soc Anna Rivera i estic amb Víctor Borràs, perquè el més important per a mi són els meus fills i en ell tenen el futur de l'educació assegurada. Estic segura que així no serà. Estic amb Víctor Borràs. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de març. Depèn de tu.